Bona nit. Avui comença el primer congrés d'astrònoms daltònics amb la conferència Mart, el planeta gris marengo. En parlarem a la contraportada. Però abans, els esports. Xavi Hernández ja és el nou entrenador del Barça. El tècnic de Terrassa ha signat fins l'any 2024, en el supòsit que el club segueixi existint aleshores. 22. Més o menys. Després, amb la seva alegria característica, Xavi ha posat per la premsa. Compte! No te costis gaire, no fos cas que et caigués al damunt. També ha visitat el vestidor per saludar els que, a partir d'ara, seran els seus jugadors. A veure, on és tothom? Què són amb les seleccions? Amb les seleccions? Que va, si són a la infermeria. Precisament, un dels reptes de Xavi serà recuperar efectius entre les baixes. Per aquest motiu, s'ha interessat per l'estat físic dels lesionats i els ha saludat un a un a les instal·lacions mèdiques del club. Bueno, hola, com estem? Apa, el tercer metacarpià a prendre pel sac. Molts ànims, eh? Ja queda poc, eh? Espatlla dislocada. Seu, home, seu, no prenguem més mal. No! Fissura de pelvis. Podries no tocar-los? A la roda de premsa, el president s'ha mostrat molt satisfet. Hola, bon dia a tots. Estem tots molt contents. I el Xavi també ho està. Ara s'ha emocionat. Que no m'he emocionat! Hòstia, que això és una merda! Vaig a veure si puc tornar a l'alçat. El Dani, escolta, que torno. No, és que això està fatal. Home,